Crec que ara, si estigués el senyor Jorge Wagensberg aquí, diria: això és el goig intel·lectual, oi? Això és el plaer de pensar, el plaer de plantejar, d'imaginar el futur i de pensar el present. Tots ells han plantejat qüestions importantíssimes. Jo els donaria ara un torn de paraules, si volen replicar-se uns als altres, perquè primer ha parlat ell, potser té alguna cosa a dir del que han dit els altres, o al revés. Faria un primer torn, si volen explicar alguna cosa. Jo estic d'acord. Està d'acord. Sí, l'última qüestió que ha plantejat és una qüestió molt delicada i que entronca molt... No, anem a una cosa important, i això lliga amb el que deia la Mònica, que uno actualment controla el que fa, però no controla les conseqüències. I això sí que és un fet que està revolucionant tot. I es pot dir Bill Gates. Bill Gates avui tenia una conferència a Barcelona i no ha pogut vindre perquè l'avió no l'ha funcionat. No sé si el seu o el de la línia aèria, no? Dona igual. El seu, segurament. No sé perquè exactament no... Bueno, a veure, ell no pot controlar això, vull dir, estic exagerant, no? Però és veritat, és que avui en dia no... I quan toquen els mitjans de comunicació, és que és incontrolable. És incontrolable, vull dir, i amb el tema d'internet ja és molt més incontrolable. A veure, clar, si no t'has, ja, jo crec que tal com està avui, i això jo no sé com es pot arreglar, en la societat actual, una o dos, si no t'acusen d'assassinat, no t'has de revocar mai. No, però a aquest nivell estic parlant, no estic parlant en broma, vull dir, bueno, vull dir, a veure si t'acusen d'assassinat, digo, cuidado, perquè clar, això és molt serió. I això és una conseqüència que estem en una societat. L'altre dia el meu germà, fa dos dies, diu, tu coneixes CineTube? I diu, això què és, dibuixos animats? I diu, no, diu, ja veràs, entra. CineTube, que és una cosa que està en internet, tu te pots descargar les pel·lícules com si fos... Diu, però això existeix? No, és que no em passa per al cap que pugui agafar les pel·lícules actuals, tu te les puguis descargar com si fos... És que estan tots xalats. No. No, però és que això no es controla. Ningú controla internet. Ningú controla internet. Els mitjans, els diaris, vull dir, o en dos anys es fot amb l'iPad, amb el no sé què o no sé quant, o això no es pot controlar. A vegades és molt curiós com no es pot controlar, vull dir, el poc control que tenim de les conseqüències que fem, no? Jo puc controlar el que faig, puc controlar el que dic aquí, però clar, igual hi ha un senyor aquí que ara demà posa, no? Ferran Adrià diu que l'iPad substituirà els diaris. No. Clar, com jo soc com soc, saps no? I ho dic i tal, no? Però no, ja no és que sigui la premsa, sinó pot ser qualsevol persona que ho agafa en un blog, que tal, comença l'efecte domino, no? I tal, jo crec que és molt interessant el poc control que comencem a tindre de les conseqüències del que fem. Però, paradoxalment, precisament en aquesta societat hi ha cada vegada més necessitat, i per això es creen tots aquests departaments de màrqueting i de comunicació, de controlar els mitjans de comunicació, de controlar la visibilitat pública, la visibilitat pública. Curiosament, ell no té gabinet de comunicació ni màrqueting. No li ha fet falta. I no li ha fet falta. Però, no, però no I, en sé, canvi, no sé, és una de les indústries que en aquests moments... Escolta, jo tinc molts amics periodistes, molts, jo mai en la meva vida li he demanat un favor. És que el que no pots fer, perdona, clar, és que el que tu no pots ser, bueno, a mi que m'han criticat, i tal, jo m'he dit, escolta'm, per què m'has criticat, no? Si no, jo crec que no és ètic, el que no podem fer és demanar als mitjans ètica i nosaltres no som els ètics. Clar, aquest és el problema, ja és el peix que mos ve a la cua. Aviam, cuidao, a veure si em fas una entrevista, com si em fas una entrevista? Escolta'm, si m'interessa ja faré l'entrevista. Però Mònica sí que sap que hi ha gent que sí que fa tot el que calgui per sortir a la tele. Sí, però jo crec que tenia molt clar, perquè Mònica ha sigut molt dura en els mitjans, però a vegades, bueno, jo crec que també tenim una miqueta de culpa en la societat, no solament en els mitjans. Jo he de ser dura amb els mitjans perquè per millorar les coses el millor que podem fer és fer autocrítica en cadascun dels àmbits que coneixem. Que el fàcil sempre en aquesta societat és criticar l'altre. Coincideixo 100% amb el que deia el doctor Gullol sobre les tertúlies. Jo els tinc molta bola a les tertúlies, molta bola.
En aquests moments només n'hi ha una TV3 ja, que és la dels matins, però el que significava l'Àgora, que era una altra tertúlia, i la tertúlia de la tarda la vam eliminar justament per això, perquè la tendència és a tenir persones que es contrarrepliquin per la seva pseudoafiliació ideològica amb una banda o amb una altra, i si toca parlar de l'Obama, mala sort, i si toca parlar de la fuita de fuel, mala sort, i si toca parlar d'economia i són advocats o especialistes en una altra cosa, doncs mala sort, no? Jo crec que tenim moltes coses a corregir en els mitjans de comunicació, moltíssimes, i moltes que les fem essencialment per audiència, no? Molta gent es queixa del Polònia i del Cracòvia, resulta que les tertulies són bastant més desinformants que el Polònia, no? Són molt crítics amb algunes coses, que paròdies del Ferran a banda, eh? Llavors, jo estic bastant d'acord, i una de les coses més preocupants per mi en aquests moments és que la falta de control sobre la imatge pròpia i les ànsies de control sobre la imatge pròpia, les dues coses, és a dir, el fet que hi ha unes persones que miren de projectar la seva imatge. Jo vaig entrevistar un dia amb un arquitecte que tenia dos edificis construïts i ja tenia un gabinet de premsa. Jo vaig al·lucinar bastant, vaig pensar, home, primer acaba els edificis i ja veurem si necessites premsa perquè te'ls col·loqui visualment en el mapa doncs dels mitjans, no? I després hi ha coses que no pots controlar, les percepcions. El Fernan pren una decisió, diu, m'agafaré 2 anys, i no pot controlar les conseqüències d'això. No pot pensar que tot això acabarà trucant-lo, m'ho invento, eh? Un president d'un govern dient, escolta, ens vols enfonsar el sector turístic tu ara o què passa? Vull dir, el bullir és un dels reclams, és la punta de l'iceberg d'un sector gastronòmic, d'un sector de tal. Ara tu què dius que t'agafes 2 anys? A pencar i a callar? Sí, a veure si penses que ets lliure, no? Una mica. No li va fer cas, eh? Ja ho sé, però la tendència... La tendència és aquesta, no? La tendència és... Home, tots formem part d'un entramat i arriba un moment que no existeix la llibertat ni la veritat, perquè tu diuen un disbarat teu a la xarxa o t'insulten o expliquen la bestiesa més impressionant que puguis fer i no tens cap possibilitat de reconduir la situació. Bueno, perquè el que no existeix progressivament és la intimitat. A tu em sembla que has obert el debat al·ludint al vertigen, a la velocitat, etc. I vivim en un món on, de la mateixa manera que hi ha aquest vertigen, que a vegades ens sembla un vertigen immòbil, que anem donant voltes sobre un eix, hi ha una progressiva pèrdua de la intimitat. Absoluta. Tot es fa transparent i a més hi ha el prestigi de la transparència, de la pèrdua de la intimitat i de la transparència. Sembla que si tu et reconeixes, per exemple, el que tu t'has proposat fer, et reclous en un moment determinat, això està desprestigiat, això està manipulat, de seguida sospiten. Si un escriptor, per exemple, en lloc de sotmetre's a les lleis dels grans grups, diu, no, jo trenco amb aquest gran grup i me'n vaig a una editorial petita a publicar, de seguida pensen, bueno, és que potser és que no venia suficient o potser o no sé què. O sigui, la idea de retirar-te per tornar-hi, perquè en realitat la creativitat sempre ha estat basada en progressives ruptures. Una creativitat no pot ser mai com una línia així sense... No, tu en un moment determinat t'has de replegar. Per això després de fer una obra que t'ha costat molt, estàs com fatigat, esgotat i quasi odiant-la. I el que vols és allunyar-te, en tot cas, per recuperar forces. Però això està molt mal vist. La pressió del mercat, per exemple, el camp que jo conec, la pressió del mercat serà que el gran grup editorial et demanarà transparència. No vulguis ser íntim. Aquest tipus de creativitat lligada a la intimitat no ens interessa. I el que jo deia de la veritat va molt lligat a la intimitat. Esclar, si esclata la guerra d'Iraq, i tu, t'ho dic perquè va ser arrel d'aquesta guerra que em vas entrevistar al començament de la guerra. Esclata, no només una vegada em vaig entrevistar. Va. Esclata la guerra d'Iraq, si en lloc de demanar l'opinió d'algú que realment en sap, que probablement et costarà trobar-lo,
porque igual aquest senyor no está a la teva disposición las 24 horas del día. Seguramente es un hombre que se expresa con una cierta complejidad. En lloc d'això, portes el típico opinador, aleshores tú tendrás una idea de esta guerra totalmente prima, pero es la que creará actualidad. El paradigma de esto es el mundo de l'esport. Que yo soy una persona, a més trauré en pocos días al teu diari, al País, un artículo sobre esto, en que el fútbol me agrada. Y soy del Barça y un buen partido de fútbol me agrada. Pero he arribat a la saturación absoluta de esto que es diu el mundo del fútbol o el mundo de l'esport. Porque es la quintessència de los opinadores y de los tertulianos y de la creación falsa de ideología y la creación falsa de bandos y la creación... El que es un juego que cuando veus a la platja de Copacabana jugat por unos nens es una maravilla por la seva simplicidad, por la seva bellesa y que por eso seguramente ha tingut aquest efecte de contagi universal, en aquests moments está aplastat al ser transformat pràcticament en el paradigma únic. Els polítics, les úniques metàfores que saben utilitzar són les futbolístiques. Els parlaments mai sentiràs una cita culta ni a Madrid ni a Barcelona, mai. En canvi, l'he colado un gol, el chupando banquillo, no sé qué. ¿Tú estás al parlament? No, tu no ets diputada. Jo els veig cada dos per tres i no seré diputada mai. No. Yo protesto, no es un tema que puguem culpar el futbol d'això, sinó el nivell intel·lectual de la nostra classe sí, política. Sí, però arriba un moment. No té res a veure amb el pobre Guardiola, no. Que sí que cita... Home, a veure si tindrà la culpa el Messi d'això. El Guardiola no l'he citat, el Guardiola. No, lo que pasa es que, no. Perdoneu, yo creo que mitifiquem el poder mediàtic del futbol. A ver, es un partido de máxima audiencia que té 9 millones de personas. A casa nuestra no, no, porque no hi son. En tot, ya has posat el màxim de Champions League, si jugués Barça-Madrid, tal, 9 millones de personas. Aquí que un millón y pico. Un millón 400. Pues n'hi han 100 millones y pico que no le interesa un pepino. Això una. Dos, quan es pagan, ¿cuánta gente lo veu? Ah, no, no me interesa, no es meu y no pienso hacer propaganda de la competencia. No. Massa y todo. Cuatro gats. Massa y todo. Cuando es pagant, cuatro gats. No, llavors, es clar, sembla que això sigui, lo que pasa es que se crea, es lo del incontrolable, es crea un món, más o menos, que ahora sembla que tothom le interesa el futbol. Bueno, tú, ¿por qué ets una figura mundial, Ferran? No, a mí me interesa, me encanta el futbol. Pero aquí els humans... No, a mí me encanta el futbol. Soc culé y como, a més... Vull dir, ja saps perfectament que sóc culé, però... Però jo que mitifiquem, i amb els valors aquests absoluts, són molt relatius, torno a dir. Però si fos... Clar, si jo també pogués el bulli gratis, o un restaurant gratis, i que piguessin, anirien tots, No? I si no hi ha fer gratis... Jo ja entès que faria el bulli gratis. No, i si no hi ha... Jo ja entès que quan tornes a obrir seria gratis. No, i el llibre fossin gratis... Aquesta tertúlia que estem fent aquí... Si el llibre fossin gratis... I tal, això per un costat. I una altra cosa també que no s'està matant... Jo dic que tot és el populisme, no? Sí. Estrem un moment en populisme, vull dir, aquest baratus increïble, no? I posarem en el meu cas molt concret. Jo vinc aquí, la mateixa persona, Hola, bon dia. ¿Usted qué piensa de la ecología? Bueno, avui, en la cuina, Això tothom té la sostenibilitat, tal, ¿ok? Vaig, torno. ¿Usted qué piensa? Los tomàquets d'abans eran millor, ¿no? Bé, faltaría más. Ei, abans sí que n'hi havia tomàquets. Ara sos un xurro que no veixis. Porque los tomàquets d'abans no eran ecològics, Los tomàquets d'abans no eran... A ver, ¿qué quedem? La mateixa persona, I a veure, es està caient en un populisme tan bestial, se manipula tant, estem manipulant tal, que és que volem que nos manipulin. Aquest és el problema, és que nos agrada, per això del futbol, és que nos encanta, puc estar mirant i no pensem en res, però no, si per això mirem el futbol. Potser arribem a l'extrem que planteja el senyor Frankfurt, no?, quan diu sobre la veritat, en el seu llibre, que una societat que no s'estima la veritat, que sembla ser la nostra, que li da igual que els diaris li expliquem la veritat o la mentida,
y que hay gente que está construyendo la mentida y que la mentida a internet viaja amb la mateixa verosimilitud que la veritat. Una societat que no es capaz de reclamar que la veritat es molt important per poder-se governar, doncs li passa lo que li passa i és abonada al populisme. Però com que no podem seguir per aquí, volem donar veu aquí davant, doncs anem a passar al micròfon, sisplau, a qui vulgui. Donc, podem donar els llums i ara fem un torn de preguntes. Primer, aquesta fila zero de convidats que els han demanat que intervinguin. Sisplau. Hi ha algú? Ah, no? No s'han dit coses interessants? Estan enlluernant. I els focus sí, no podem baixar, posar una mica de llum per darrere? Això, sí. El senyor Joan Andreu. Sí. Bé, moltes gràcies, Ferran, Mònica, Rafael. Ha estat realment un conjunt de presentacions o de conversa profundament, jo diria creativa i profunda. A mi el que m'ha sorprès més del Ferran Adrià és com amb una, jo diria, simplicitat, sense cap mena d'èmfasi, amb una plenitud, has estat tractant temes realment profuns per una universitat. L'esforç, que després se n'ha parlat, el control de l'activitat d'un mateix i de la creativitat per parar quan s'ha de parar, quan dius millor paro, després ja veurem. I en aquest sentit voldria realment preguntes poques, seria molt pretensiós, però sí donar-vos les gràcies perquè penso que en una universitat avui s'ha de reclamar el sentit de l'ètica, el sentit de l'esforç i el sentit d'aquesta feina que no necessàriament es tradueix immediatament en visibilitat mediàtica o èxit o reconeixement, etcètera, etcètera. Jo penso que estem en un món en el que s'han de canviar moltes coses, però no es canviaran si no hi ha una línia d'esforç personal, de creació de discussió social, l'alterisme, al que us referíeu abans, el treball amb equip, el dir parem, fem un taller, comencem a compartir i a tornar a retrobar les bases. Bé, moltes gràcies. Poc més s'ha de dir. Gràcies. Preguntes? Hi ha algú que vulgui preguntar alguna cosa? O fer algun comentari? No necessàriament han de ser preguntes. M'agradaria comentar una cosa molt interessant. Ahir estava sopant, ho puc explicar perquè no és... Bueno, no és secret ni tal, amb el director de la Fundació de Bill Gates. Bueno, vas tindre la sort amb el Pedro Alonso, bueno, que m'ha dit, escolta, vas conèixer... No? Té que ser interessant, no? Sí, sí, és de les coses, vull dir, que tenim la sort, no? A veure, estàvem parlant, m'està explicant tot el treball que fan a Àfrica i tal, no? Estàs parlant que són 2.000 milions d'euros cada any que posa aquest senyor per la malària. No, la malària és una part. Això és, per exemple, una... No, que jo també pensava com tu. Vull dir, no, la malària és una part, eh? Una part, ni molt menys la més gran, eh? Ara m'estava parlant, i nosaltres, molt de vosaltres sabeu, la Fundació Alícia, no? Que està a Sant Benet, jo és del projecte de la meva vida que estic més orgullós. No, és una autèntica meravella i és un mirall, jo crec, per tot aquest país. I no, no, vull dir, i no per mi, sinó per la gent que treballa, lo de l'ètica, lo de l'esforç. Amb poc mitjans s'estan fent coses meravelloses. Jo parlava, deia, escolta'm, m'explicava tot el tema de la fam, no? I jo li dic, però vosaltres esteu fent una... Alícia, la Fundació Alícia, sobretot, és, entenem que si no hi ha educació alimentària, això no, tot el tema, bueno, molts temes no es poden solucionar, ni es poden arreglar. És molt, molt important, molt més del que pensem. L'obesitat és la gran plaga del futur, ja és el del present, però a nivells que no ens imaginem. El govern, això el va dir vostè, que és un expert en això, que treballa amb l'Obama i tal, tots ho tenen allà en el caixó, veus els estudis que diuen o solucioneu això o en 15 anys no podeu pagar el gas sanitari. Veieu com puja la diabetis i la diabetis és l'obesitat. Tot això és educació.
Tú pones educación de petit, ¿eh? Ah, es increíble, y estamos aquí en la universidad, es increíble que ningún se haya posado, son tan valents aquí, ¿eh? A la UPC que anem a la generación vuestra, anem a hacer una hora de alimentación y salud. No ni a cap universidad que yo conegui, cap escola, cap país al món que haya dicho algo tan evidente como eso. Amb algo que fem tres vegades al día, que sea toda la nuestra vida, claro, nos regalan el iPad y tenemos que aprender 50.000 botones de aquellos que ya no saben. No, la realidad. Y resulta que no te enseñan a hacer un ou ferrat, ni a bullir la pasta. Nosotros tenemos un proyecto maravilloso desde allá, que hemos hecho en Prodeca, que son las 25 recetas básicas para universitari. No, que estemos esperando, ¿vale? A ver qué nos compra la idea. No. En dir, perquè per internet, amb l'iPhone, el que tú tienes que aprender cuando vas fuera de casa, bullir la pasta, hacer un ferrat, hacer un arroz bullit, eso, ¿eh? No estem parlant aquí de cuina, ¿no? Llavors, parlaven amb ell, dic, vosaltres a los países aquests, com África, fareu educació? Joder, el tío me mirava, el tío me está dient, ¿no? Y yo le digo, es que, pues, confoneu. Si, aunque sea un país muy pobre, si no comences a que la gent parli amb el menjar, dintre de 20 anys, quan aquests senyors tinguin arreglat, això, si esperem tots que tinguin arreglat molt part de lo que és la fam, tindran més problemes que nosaltres. I ell, a poc, va començar, vam tindre una conversa de dos hores, a entendre el nivell de dir, escolta'm, jo vull conèixer, vull dir, és que m'interessa molt que tens tota la raó. Amb això vull dir que jo estic d'acord que hi ha una crisi, pero sobre todo tenía una crisis de que no son eficientes, ni una crisis de eficiencia. Si todo el valor, si todo el talento que tenía Cataluña es porque se creua, da más surtiendo la crisis. La cantidad de proyectos que repeten, la cantidad de cosas que no se aprovechan, es increíble. Es increíble. Yo ahora siempre me digo que tenían que quedar dos consellerías y una sería la de Sinergia. Porque en verdad, si penseu, yo, bueno, tots, si feu de eso, la cantidad de cosas que no se aprofitan, que no sé qué, no sé cuán y tal. Y a ver, yo creo que eso de la eficiencia sería una otra recta de cara al futuro, ¿no? Vull dir, tenim que ser molt més eficients, ¿no? Molt més eficients. Y no confonen que solamente la administración, porque sembla a vegades que solo sigue la administración. Bueno. Bé, hem d'anar acabant. No sé si voleu dir alguna última cosa. Que estic encantada d'haver pres avui alguna cosa. Moltes gràcies, senyor. No, pues, gràcies a vosaltres. Gràcies. Aquest era el propòsit. Jo crec que estem molt satisfets perquè justament el que volíem era això, un debat d'idees des de diferents experiències, diferents punts de vista, diferents aproximacions sobre un tema important i, per tant, doncs, creiem que la fórmula funcionarà i prometem repetir-la. Els convidem. Vull agrair molt sincerament i molt efusivament als tres convidats que han volgut participar en aquesta primera trobada. Els convidem a les següents i els anuncio els temes, per si els faig una miqueta de ganes de venir. Un serà la reforma de les institucions financeres. Cal refundar el capitalisme, com deia el senyor Sarkozy, o què cal fer? Saben vostès que aquest és un tema que ara mateix és el centre dels debats i de les discussions a tot el món, i particularment a la Unió Europea. I l'altre tema que volíem tractar també és el futur de la Unió Europea. Estem en un mal pas, estem en una situació difícil, intentarem portar figures que puguin parlar d'aquests temes des de nivells de primera posició, ben informats, i tindrem, espero també, la col·laboració de professors de la universitat. Moltes gràcies a tots tres, moltes gràcies a tots per haver vingut.